Després de 8 anys destruint indústria i ocupació, amb una gran falta d'inversió, molts dels seus carrers bruts, sense neteja fora d'època electoral, mal il·luminat i, aleshores, escàs suport als nostres agricultors, una platja estacional i descuidada, sense cuidar el nostre entorn, falta d'aparcament. No anem a rendir-nos. El pròxim 26 de maig recuperarem la il·lusió per tavernes. Crearem nous llocs de treball. Recuperarem els nostres paratges. Obrirem la piscina coberta. Recolzarem els nostres agricultors. Dissenyarem un pla estratègic de turisme. Realitzarem manteniment de rutes verdes. Fomentarem activitats esportives. Recolzarem la nostra gastronomia. Disfrutarem en festivals per a tots. Fomentarem el transport públic. Potenciarem la nostra platja tot l'any. El pròxim 26 de maig necessitem la teua ajuda per a fer realitat tots els projectes que el poble i la platja necessiten. Vota Eva Palomares i tornaràs a tindre Il·lusió per tavernes.